Els portaveus de l'entitat Amnistia i Llibertat, el badaloní Dani Villalaín i Susana Pagès, han rebut aquesta tarda el primer Premi Miguel Blanca, atorgat per l'associació Súmate, un reconeixement per l'organització del primer Congrés de l'Advocacia per a la defensa dels drets civils i polítics. Els premis de recent creació busquen homenatjar la tasca d'entitats i personalitats des de l'activisme social i alhora posar en valor la figura de Miguel Blanca, adrianenc nascut a Andalusia, cofundador de la secció local de Súmate a Sant Adrià. Uns premis que reconeixen valors com la justícia, la concòrdia o la pau, elements que han de sumar, diuen, per fer progressar el país. Des de Súmate apunten que Amnistia i Llibertat representen tots aquests valors. D'altra banda, des de l'entitat es mostren agraïts per aquest reconeixement, tot i que apunten preferirien no haver-lo obtingut, ja que la seva tasca es deu a una anomalia democràtica, diuen, la repressió després del procés. Consideramos que hay que darle premios y homenajear a aquellas entidades que también están trabajando muchísimo desde la discreción y desde la humildad. En segundo lugar, los valores, otra vez, del consenso, ¿no? Es una entidad, Amnistía y Libertad, que busca consensos, busca diálogos. En tercer lugar, porque es una entidad joven, donde los que damos los premiados son dos personas jóvenes y no podemos construir un país a espaldas de los jóvenes. Malgrat a tothom li agrada que ens reconeguin la feina, sí que és un premi que no ens agradaria rebre, no? Perquè és evident que estem lluitant contra una anomalia democràtica, que és el fet de que molta gent estigui patint la repressió per haver posat urnes i per haver intentat que Catalunya pogués decidir lliurement el seu futur.